Hola, família, benvinguts a Quina Canalla, el programa que dona veu als més petits de la casa. Mira, me'n xampeu que anava a llançar les escombraries, perquè avui el capítol va de reciclatge, no? Quina casualitat! Restes de menjar al marró. Paper i cartró al blau. I els plàstics al groc. I els nens i nenes, saben què és el reciclatge? Reciclen a casa? Ho barregen tot a la mateixa bossa. Som-hi que comencem. Quina canalla! El reciclatge és quan, per exemple, acabes de menjar unes Oreos i d'on vinen, doncs, algunes caixes són de cartó, però unes altres són de plàstic i tens que posar-les a la basura que li respon. Sí. Tens de ficar cada cosa en el seu lloc, tirar-ho en el seu lloc i cuidar el medi ambient. Tot ho fiquem al rebuig i les ampolles d'aigua i això ho fiquem en una altra bossa de plàstic més d'això i tirem les botelles i després ens quedem la bossa de plàstic. Seria com tot, o sigui, que podem agafar una bossa de basura, posar els plàstics. Després, quan veuen una basura groga, doncs allà són els plàstics. Tenim de tirar les ampolles d'aigua o el que sigui a la basura groga. I a la basura verda tenim de tirar les botelles de vidre, de la blava, cartó i paper. Jo sempre tiro les botelles. Sempre he tirat l'ampolla d'aigua de 8 litres. No. I les ampolles d'aigua, de plàstic. El meu pare, quan nosaltres sortim de casa amb la meva mare, i ells es queden a casa, el Carles i el meu pare, diu al meu pare des de dalt, agafeu les bessures. I al costat de la meva casa, aquí hi ha unes bessures que tirem tot. Quan penso en els animals i tot això, que per culpa de la contaminació s'estan morint tots, o sigui, sempre intento reciclar. La meva àvia m'ha dit que ara va veure una persona que li va dir que ara els d'ara no els agrada tant reciclar i no cuiden tant pel medi ambient. En canvi, jo sempre cuido molt els animals i tot. La teoria la té clara, la té claríssima. Ell intenta reciclar i és molt conscient de que s'ha de reciclar i té molt clar on va cada cosa. Ara, quan ell ha d'exercir el paper de protector del medi ambient, doncs bueno, obre el calaix amb els 4 contenidors i no s'hi mira, si el tira el del plàstic, el d'orgànic o el de... Sí, vull dir, està en el camí, està en el camí. La consciència la té, sí, està encarat, això sí, però bueno. És que li costa al tio recollir, col·laborar en les tasques, no sé els vostres, però al meu li costa col·laborar en les tasques de casa, allà abocar la brossa on toca. Jo tinc unes tapes que són de diferents colors per saber que, per exemple, jo tinc una tapa de color gros, doncs tira el plàstic. Ens fa mandra separar, quan vas a tirar la basura, ens fa mandra separar les botelles i l'ampolla, les botelles de vidre, sobretot, i allò. Perquè a vegades, quan les ampolles de vidre, veus aigua, tens les mans enganxifoses i quan ho deixes a la bossa, s'enganxen a la bossa. Que és veritat que no fem reciclatge així com a tal, però sí que l'única cosa que intentem separar una mica són les ampolles de plàstic i el cartró, que això sí que intentem posar-ho en bosses. Tenim una bossa de plàstic i una de cartró i la resta va tot junt. No, en un futur sí que els hi volem, perquè a l'escola a més ho senyalen molt, ells allà a l'escola ho fan. I llavors, per donar com a exemple, sí que volem fer-ho més, però com que tampoc tenim molt d'espai a la cuina, llavors
ho fem així perquè tampoc podem fer-ho més. A vegades quan estic assentada veient-me un cacaulat o alguna cosa, em fa mandra. A vegades sí que ho faig, però a vegades em fa mandra. Algunes vegades no, perquè no em recordo. És que jo sí reciclo, però a vegades tampoc me'n recordo, perquè tinc tantes coses al cap que no me'n recordo. És el que em passa a mi. A casa reciclem, que per exemple, basura, com el que n'hi ha allà, a una papelera o a una papelera que són com de colors, que són de colors i que tires allà, a la basura. Quan anem cap a col·le, jo agafo com tota la brossa i sí que separo vidre, només faig vidre, plàstic i cartró, i ells em veuen com ho porto separat, però no ho fan ells perquè primer és que no arriben, vull dir, que els hi faig fer moltes coses, però això encara no. Però sí que, i a l'hora de posar-ho allà on t'ho poso, ells tampoc ho fan, els hi faig jo, els hi faré fer. Els hi faré fer en breu, perquè ja fan bastantes coses, però això no. Aquest any a l'escola, abans només havien dues papereres, però ara han posat unes quantes més, perquè com el planeta ara està molt malament, pues han posat més basures. També el món està molt malament perquè els que aviat van a la Luna, passen la troposfera i fan com un agujero. I per això la Terra s'està posant també malament. I perquè la gent contaminem molt. Jo el que faria és posar cartells al carrer perquè recicli la gent. Recicla! És important! I també les meves amigues i jo un dia quedarem amb uns cartells perquè no contamini la gent i anirem pel carrer dient no contaminem! No contaminem! Cuidem el planeta! No contaminem! El planeta! Jo és que al col·le ho hem parlat perquè l'últim tema que vam fer el vam decidir nosaltres i va ser els animals en perill d'extinció. I vam parlar també amb això del reciclatge. I molts animals estan morint pel canvi climàtic perquè, per exemple, els ossos polars... Que sí que s'ha de reciclar perquè, home, a part de que matem els animals, fem que s'extingueixin i tot això, és per també el nostre bé, de les nostres mascotes, per tot, bàsicament. I on jo vic a la colònia, ja els veïns agafen una bossa i se'n van cap al bosc a agafar basura i tot això. Doncs sí, la Dia és... Bueno, és que és una nena molt sentida i molt conscienciada. No sé, és molt sensible. Molt sensible, llavors sempre està amb el tema del reciclatge, inclús arriba a plorar, perquè ens quedarem sense món. Però és que ella s'ho agafa tot molt d'aquesta manera, tot molt a pit, tot. A casa també no és que ho recicli tot, perquè jo la veritat és que tinc bastanta feina, però ella sí, sempre s'ho mira. Mama, això, i la petita també, i amb això, com que tenim els contenidors davant allà a la colònia, a més, un agafa una cosa, l'altre l'altra, i sí, amb això som bastant conscients. Bueno, ja l'has vist, i moltes vegades això se'n van amb els veïns, amb una bosseta, amb el bosc, i recullen els plàstics o el que troben per reciclar. Clar, jo penso que és una cultura que ja està naixent amb aquest reciclatge. Nosaltres, com a mínim a la meva edat, això no existia, no? Hi havia una sola brossa i allà es tirava tot. Jo crec que poques persones queden que ho fiquin tot sense una mica de remordiment de consciència. Però s'ha d'incidir molt més, perquè és veritat que a vegades reciclen i després, per mandra, els adults fins i tot tiren qualsevol cosa al plàstic i aquella bossa doncs, ha perdut tot aquell valor. No? Penso que l'escola fa una tasca important perquè treballa molt sobre el reciclatge i fan molta consciència, però això ha d'anar de la mà, com sempre, de la família. O sigui, hem d'anar tots a la una i que els infants ho vegin com a algo necessari. Oh, i tant, que és important el reciclatge.
ens ajuda a mantenir el medi ambient, l'ecosistema, la natura i nosaltres mateixos. Però sovint els humans no fem el que està a les nostres mans per cuidar-lo. Contaminació, gasos, emissions, desforestació són factors que propicien el canvi climàtic. Els nens són conscients d'aquest fenomen? Anem a veure. Sabeu el que és el canvi climàtic? No. I tu? No. A mi m'han explicat que el canvi climàtic ha sigut per la contaminació i tot això, i que gràcies al canvi climàtic, doncs, on estan els ossos polars s'està derretint per al canvi climàtic i tot això. O sigui, és molt dolent no reciclar i no tirar les coses on tenen que anar. Pues a vegades fa molta calor i per ells no és bo i es poden morir. O per altres animals que necessiten la calor es moren perquè plou o fa fred. Vale, el canvi climàtic és, doncs, perquè com que hi ha molta contaminació, doncs la temperatura està canviant i molts animals, com els que viuen al gel, el del Pol Nord, com que es va desfent, doncs es van morint. El canvi climàtic és, per exemple, estàs un dia que fa molt sol, surts al carrer, entres a casa i comença a ploure. Cada estació de l'any sempre feia la temperatura que tenia de fer, fins que un dia ja no va fer i fins ara, ara fa la temperatura que fa, sempre, la que vol el temps. El dia a dia de les famílies, si hi ha la tele encesa, ells, nosaltres fins i tot ens passa més per alt i ells no ho semblen, però estan a totes les converses, saben el que parlen el pare amb l'altra germana, el que passa a la tele i estan molt oberts, però clar, se'ls ha de contextualitzar. Perquè clar, el canvi climàtic tenen tota la raó. Abans doncs, nevava més a l'hivern i ara a l'hivern fa el temps que diu que el temps decideix fer. Però ho expliquen com si bueno, abans era així i ara és d'aquesta manera. No, això està passant per alguna cosa. Aquí hi ha persones que estem fent coses perquè això passi. Jo crec que aquí no s'incideix. O sigui, aquí sí que hi ha d'haver-hi més educació. Tal i com amb el reciclatge ja hi neixen i el que s'ha de fer és potenciar i treballar tot aquest tema, seguint-lo treballant. El canvi climàtic, mira que fa anys que existeix i que sabem que si la capa d'ozó, però no, tot és com molt, no, molt poc precís, però és que jo crec que els adults tampoc no tenim. Jo ara mateix, si t'hagués d'explicar tots els motius del canvi climàtic, no t'ho sabria dir segurament com és realment, per tant ens falta molta informació. Una de les innovacions tecnològiques dels últims anys sostenible és el transport elèctric, com per exemple el cotxe elèctric. Aquí no n'hi ha cap. Però bé, els hem preguntat als nens si en tenen a casa i sembla que els ha generat certa confusió. Sí, jo tinc un. És un Mercedes. Jo tinc un Mercedes elèctric, no són d'aquells de veritat. Tinc un elèctric. Cotxes elèctrics? No. Tenim molts. No, els escalèstrics i els radiocontrols no, els de veritat. Els que no treuen fum. Està millor que els de fum, però no molt millor perquè també gasta electricitat. No lo sé, tu contaminen? Jo crec que sí, però no en sé molt bé. Bueno, a la tele diuen que no, però jo crec que sí. Jo sí que ho sé, però no sé si algú de la meva família té un cotxe elèctric. El meu cotxe fa pudor. I que en bici no fa pudor i a més no contamina. Això s'ha d'aclarir, perquè a veure, dels dos germans, el petit no es queixa. I ell, pues, l'olor aquesta de tabac, que de tant en tant fumo el cotxe, cosa que no hauria de fer, i aquesta olor pues, va penetrant i super, el tio detecta l'olor de tabac a la mínima. I sí, fa pudor de tabac. Sí. És que avui ens han donat un cotxe nou, perquè el nostre se'n va espaiar, i va sol. Deixes i va sol. No és elèctric, no. El que passa que té l'opció aquesta de Line Assist. Si vas per la carretera o per l'autopista, detecta les línies de l'autopista, llavors sí, pel que sigui, pel carril, estàs no? una mica despistat i gires una mica de volant, doncs el cotxe mateix es torna
posar al seu lloc. Sí. Si passaves, doncs et giraves sol al volant. I el primer cop em vaig espantar, ella va dir, condueix sol! Que guai, un cotxe que condueix sol! I dic, bueno, sol? I el vaig desactivar de seguida perquè no m'ha quedat gens. Nosaltres estem pensant de canviar de cotxe i ja ens agradaria que fos elèctric. Hi ha que són mixtes. Els híbrids? Sí. Ah, sí, sí, però els híbrids no... Jo no hi crec, en els híbrids. Ja. És un... El problema no és el cotxe, el problema és la casa. O sigui, t'has de comprar una casa... I després el cotxe, no? El cotxe. Sí, i s'haurà de carregar amb trifàsic, perquè si no triga hores i hores a carregar el cotxe, vas pel carrer on carregues el cotxe, hi ha punts concrets. El futur és elèctric, però clar, primer hi ha d'haver la infraestructura que permeti realment subministrar electricitat als cotxes. Sí, és el que falta, primer. Per reduir les emissions de CO2, a banda del cotxe elèctric, també existeix el patinet elèctric. A la ciutat se'n veuen un munt, però els que el fan servir han de saber que han de respectar les senyals de circulació i els vianants. Jo tinc un veí que sí que té un patinet elèctric. Bueno, mi papa me iba a comprar com un patinet elèctric, però al final no me lo iba a comprar perquè serà gastat todo. Te l'ha gastat tu. Ah, no, per on té? Doncs jo a la feina vaig amb patinet elèctric, bàsicament per estalviar diners, per trobar el lloc de seguida per aparcar i també per no contaminar el medi ambient. I és molt pràctic, la veritat. I escolta una cosa, l'energia elèctrica amb què carregues el patinet s'ha obtingut de fonts alternatives, d'energia alternativa o de combustibles fòssils com el gas? Ni idea, perquè... Perquè, clar, aquí això també és un dilema, eh? Jo carrego energia elèctrica i dius, molt bé, xato, però aquesta energia elèctrica d'on ha sortit? De fonts d'energia alternatives o de fonts contaminants? Estàs endinsant massa, eh? Sí, sí, bueno, sí, estem debatint sobre els pros i els contres del patinet elèctric. Hi ha un altre avantatge, cosa que carrego a la feina, és a dir, despesa zero. Zero. Sí. Això sí. El patinet elèctric està de moda i és un bon mitjà per moure't d'allò més divertit. Però també existeixen altres mitjans per moure't sense contaminar i molt més sostenibles. Mireu. Patinar és com una manera de moure't. Hi ha diferents patins. Jo feia molt temps que no patinava perquè mai era la punta de hockey, perquè abans patinava molt bé a la meva pista de hockey. Bueno. Però ara ja patino millor aquí. I ja va, anem a patinar. Jo tinc un hoverboard. Sí. Sí, jo també en tinc un. M'agrada anar a patinet. A mi m'agrada ir en un circuit perquè hago truco, hago salto. La meva mare té una bici. Jo tinc altres coses que és com esto, però són diferents. És un monopatí. I jo també en tinc igual que mi hermano. ¿Va pequeño? Bueno, si lo aprieto aquí me va un poquito más pequeño. Si tenim la bici a casa, perquè sempre la tenim al traster, si tenim la bici a casa, aprofitem abans de baixar-la al traster per poder anar el més amb bici. Jo també amb un amic fent derapes. Amb un amic calem en el pati i baixem les rampes i fem un mini derapes. Després, no. Sí, a vegades. I a vegades grans. Sí, jo veig aquí tipus de clar, vehicles que no contaminen, no? I ells no ho veuen com a vehicles, ells veuen com a jocs. No estem parlant, ells no parlen des de és important, no? Que baixem les emissions de CO2 i que per tant fem servir més la bicicleta, fem servir més el transport públic, o les pròpies cames que ens poden portar moltes vegades a llocs que ens porta un cotxe. No hi ha aquesta mirada i això no és culpa d'aquests infants, això simplement és dels que els rodegem. Els nens tenen moltes curiositats, o sigui, els interessa qualsevol cosa i si a més ells hi poden aportar, poden estar hores i hores parlant i buscant informació i tenen moltes idees. I jo penso que se'ls ha de tenir més en compte amb aquestes preguntes de curiositat que nosaltres ja ni ens fem. No? Per tant, està molt bé
quan parlen d'això i tu mires a poc a poc i dius no ho estan veient com un medi de transport, sinó com un joc. No? Poder, aquí podríem fer una parada i parlar-ne amb ells. Som-hi, anem a posar la nostra canalla a prova, a veure si saben realment reciclar. Els plantarem davant de 5 contenidors i els presentarem diferents residus a veure on els col·loquen. Una ampolla de plàstic, una mascareta, un cartró o una pela de plàtan. Vaig, fica una. Em queda, xuram. Espera, que fico això primer. I torna per la nena. Ah! Però no. Ui. Espera, espera. Ara, fica-ho. Tira-ho. Els posem guants per no embrutar-nos i per no agafar res. But. No, per no tindre coronavirus ni res. A ver, y me lo preguntes a mi, que soy más pequeña que tú. Sí. Ens hem ficat els guants per no embrutar-nos. I no per agafar el Covid. Espera, ahora ya está. Crec que me anirà gran. Si et fan gran. Però nas, no fiquis dos en un. Treu aquest. Que li van enormes. Obre. Et dic a quin material va cada? Sí. El marró van les frutes. En això va tot el brut i tot el de més. Tot el que tu vulguis. Després, en el groc hi ha els plàstics. En el verd, el vidre, i en el blau, el paper i el paper i el cartró. Són frutes podrides. Sí. Muy podrides. Molt podrides. El marró. El marró. Toca això, de què creus que és? Aquesto. Cartró. Ena. Vidre. Vidre. Segur. El vidre és quan es cau a terra es trenca. Això? Es cau a terra i no es trenca, no? Pues què és? Una ampolla de... Plàstic. Puedes omplir el plàstic? Ja. En el groc? Sí. El d'aquí. A veure, espera, és que en el blau. El blau. El blau. El paper i el cartró on van? T'ho he dit abans. En el blau? Sí. Molt bé, aquí. És un paper podrit. Això on va? Les restes de menjar. Les restes de menjar on van? Allà. No. Va. Allà. Les restes... En aquí? Sí. Molt bé. Orgànic. Això és plàstic. I va al... A l'amarillo. Això què és? De què és? Aquí? No. Si no és plàstic. És llauna. Ferro. De ferro. Aquí? No. Això aquí? Són mascarillas usadas. Són mascaretas usadas. Bueno, ¿lo tenemos en el verde o en el...? En el gris, mejor. Yo diría en el gris. Y es que creo que van en el gris, porque siempre las tienen en el gris. Bueno, pues venga, vamos a hacerte caso, a ver si... En el gris. Yo creo que así se ha de reciclar, porque así... No posem en perill al planeta i als animals. Reciclareu a partir d'ara? Sí. Els infants que es veuen saben perfectament que s'ha de reciclar, saben perfectament que hi ha contenidors de colors i que cada un serveix per una cosa, el que no se'ls veu molt habituats a fer-ho. És a dir, en el moment que tu per fer una acció te l'has de pensar, és que no la tens assimilada, no la tens interioritzada. Però sí que està molt bé poder-los fer. És a dir, ho fem i deixem-los fer i després parlem de què ha passat. No? Aquella llauna que un deia que no era plàstic, perquè allò no és plàstic, però sí que va al mateix contenidor que l'envàs, no? Doncs
bueno, poder arribar a aquestes conclusions i buscar informació, no? I jo crec que a través de l'interès aprenen moltíssim. Si tot ben posat, és com avorrit per nosaltres i per ell. Llavors és crear interès, crear curiositat i aprendre junts, però sobretot fer-los i fer, acció. Interessants paraules de la Laura, la nostra educadora infantil. I és que reciclar sovint pot ser entès com un joc pels més petits, però també com una necessitat per cuidar el planeta. I és que si no ho fem nosaltres, qui ho farà? Ens encanta un proverbi indi que diu així: el planeta no és una herència dels nostres pares, sinó un préstec dels nostres fills. Així que cuidem-lo. Ens veiem la setmana que ve, on tractarem el tema de les pors i fòbies. Salut, família!